Com ho fem? Doncs l'equip, les persones que hi treballen, les educadores i la resta de professionals, són persones amb una capacitat d'empatia, amb uns recursos professionals i humans envejables. Realment són persones que treballen molt bé, surten moltes hores al carrer, ofereixen a les dones material profilàctic, es donen preservatius i es dona la targeta nostra, i sobretot és un tema d'interessar-se per les persones, de poder-les mirar als ulls i que se sentin respectades, crear a poc vincles de confiança i oferir suport, i ja a partir d'aquests vincles de confiança es poden començar a detectar necessitats, oferir acompanyaments, informació a vegades simplement, però a vegades acompanyaments físics per portar a terme una gestió, una atenció. A vegades el simple fet d'acompanyar algú a empadronar-se i explicar-li que això li dona dret a tenir una targeta sanitària i accedir a la sanitat pública com qualsevol altra persona, ja obre la porta a tot un treball futur. Si només per això sol ja val la pena, doncs tot el més temps. Ajuden a formular demandes i donar-hi resposta i treballant de manera molt acurada, tècnica i metodològicament, en reunions d'equip, en plans de treball, en coordinacions, en supervisió externa, etc. Donem també assessorament i suport a professionals, en la mesura que hem viscut això ha anat molt bé, perquè a vegades ens truquen professionals de salut, de centres de serveis socials, perquè a vegades el fet que una dona pugui explicar que es dedica a això descol·loca una mica professionals o no se sap molt bé com reaccionar, com abordar, i poder donar un suport a aquests professionals no cal una derivació. També rebem i derivem casos. I jo com a aspectes essencials destacaria el bon tracte, les bones pràctiques de l'equip, el treball en xarxa amb serveis i entitats, que és absolutament indispensable, i el treballar per fugir dels estigmes i estereotips que marquen a les dones ateses. Algunes dades així molt breus. L'any 2008, després de Setmana Santa, presentem l'informe del 2009, per tant, si esteu amatents als mitjans de comunicació podreu tenir les dades, o si us demaneu les dades del 2009. Seran superiors quantitativament perquè l'ampliació de l'equip va ser l'any passat, però l'any 2008 es van atendre un total de 329 dones diferents, de les quals 179 eren noves històries, un 80% eren dones immigrants i a nivells de zones d'origen als països de l'est hi ha una dominància total amb aproximadament un 40% de les dones ateses. Llatinoamèrica, les autòctones se situarien en un tercer lloc, però fregant a Llatinoamèrica, Magreb i Àfrica subsahariana en aquell moment. Parlo que són dades del 2008, hi ha una lleugera variació en les de l'any passat. No totes les dones ateses arriben a l'oficina, sinó que n'hi ha moltes que simplement la feina és a base de veure-les al carrer i poder incidir en alguns aspectes i poder donar informació o intervenció sense que arribin mai a nivell de despatx. A nivell de treball en xarxa, us deia que tenim una taula tècnica que es reuneix normalment cada 2 mesos i que pretén afavorir espais de diàleg i treball de tots els agents, permet la visió global del fenomen, és un espai de reflexió que permet realitzar propostes de futur, establir línies de treball consensuades, creant un espai obert d'intercanvi i acordar protocols d'actuació quan es consideri necessari. Actualment la taula tècnica està formada per aquestes entitats que veiem, que són les que tenen algun projecte relacionat directament amb el món de la prostitució transsexual a Barcelona. I en l'àmbit municipal no hi participem només nosaltres com a programa de dones i el PLADI, sinó també drets civils, en l'oficina per la no discriminació, l'àrea de prevenció, seguretat i mobilitat de l'Ajuntament, hi participen els PIATs, també participa el Consorci de Serveis Socials. Bé, el treball en xarxa és un aspecte essencial, això, una entitat, serveis, participant als diferents espais establerts, el circuit contra la violència, la xarxa catalana sobre la trata i el tenim. I bé, la col·laboració institucional és absolutament indispensable en totes les àrees de l'Ajuntament, en moltes àrees de la Generalitat, de l'administració, etc. Això una mica intentava ser un panorama general del que fem en el dia a dia perquè podeu entendre en aquesta segona part què fem respecte concretament a les professions. Com us deia, hi ha una línia estratègica de la CIS que té el pla que explícitament diu que hem de lluitar contra això i posar mecanismes. El primer que us preguntaria és què és una víctima, què és, qui és, com es veu a si mateixa. Quan parlem d'aquest tema és molt fàcil dir una dona, hi ha un tema d'explotació, hi ha un tema de tracte i és víctima. Definir-la en abstracte és molt fàcil. Identificar-la com a professionals també ho és. Les educadores a vegades poden trigar més temps, però moltes vegades des d'un inici d'intervenció ja veuen, ja tenen elements per pensar que una dona està sent explotada.
El més difícil és que decideixi. O sigui, això no és tan fàcil com sembla, perquè moltes vegades, parlant amb professionals, o a vegades que hem participat atenent a les dones en operatius policials, ens diuen, home, és que les acabem de salvar i no denuncien o no volen ajuda, o no... És que elles, la forma que prenen les organitzacions criminals o els delinqüents que porten a terme aquestes activitats són moltes i molt variades, i n'hi ha que passen per l'amenaça física directa o per l'amenaça a les famílies al país d'origen, com ha sortit, però n'hi ha d'altres que prenen altres formes. Per exemple, les xarxes humaneses han anat canviant i actualment ens trobem en xarxes que capten des de la seducció, de manera que la dona pensa que la proxeneta és realment la seva parella i que els diners que està guanyant són per fer-se una casa junts a Romania quan torni. I això nosaltres sabem que no és veritat, però ella s'ho creu i per tant és molt difícil començar una altra cosa. És a dir, que fer aquesta feina de mirar i d'anar retornant a la dona, que potser no és tan lliure com es pensa, és una feina molt lenta, molt delicada i no és gens fàcil. Com ho fa l'equip això? Doncs, primer des de l'acostament a les dones, pensem que surten 5 dies a la setmana al carrer, un mínim de 2 cops per setmana passen al mateix lloc, almenys en els casos de nit, en els casos de zones de dia és cada dia. Hi ha una adaptació immediata de dones que han arribat noves, diguem, les que no es coneixia pràcticament des del primer dia que venen. A vegades pot ser una detecció immediata o pot ser una sospita a partir d'una intervenció, quan s'acosten hi ha una altra dona que no la deixa parlar, quan comencen a parlar amb ella li comença a sonar el mòbil molt sovint, quan es nota que se l'està controlant. A vegades ens sorprèn i dones que no ho semblava, a la llarga veiem que hi havia més pressió de la que pensàvem. Sovint la intervenció és a molt llarg termini. Aquest hivern vam atendre una dona que va sortir de la xarxa per ella mateixa després de 2 anys de passar cada dia a l'educadora i saludar-la i ella no voler-ne saber res i posar-li mal a cara. Es va abraçar a l'educadora i li va dir, ja sé que m'he portat malament, que aquests 2 anys no t'he fet cas, però ara necessito. O sigui que el fet d'haver estat cada dia allà va donar un fruit allà, internament. També important els casos a les reunions d'equip, a la supervisió, etc. Són elements que ens permeten anar elaborant estratègies i veient com es pot abordar aquella situació no tan fàcil. També hem de calibrar i hem de tenir present el risc que suposa el repte de protegir la dona, però també no perdre de vista la seguretat de l'equip. Les educadores surten cada dia al carrer soles, a peu, per dir-ho d'alguna manera, i per tant que un proxeneta les pugui identificar com les que li han pres, diguem, a la víctima, hem d'anar molt en cura amb com actuem i amb com s'intervé. També en aquests casos és imprescindible el treball en xarxa i en aquest sentit compartir amb altres entitats que com vosaltres tenen equips adreçant-se a les dones al carrer pot permetre compartir informació, acordar objectius, estratègies, proposar intervencions i cercar alternatives. També, ara us explicaré el recurs que tenim d'acollida i a vegades el que fem és plantejar-lo abans d'una intervenció per veure des d'aquest equip com es veu aquell possible cas. A banda del servei municipal, us deia que com a plans, com a Ajuntament de Barcelona, tenim 4 convenis de col·laboració amb entitats. Un d'ells és amb Manuel amb el programa SICARCAT. Teniu la web, si voleu entrar, a la web hi ha molta informació. És una entitat que treballa molt i molt bé i que en aquest cas, per la part que subvencionem, ofereix allotjament segur a les dones en situació d'explotació del tràfic, així com un servei d'atenció integral a les dones que volen fer l'exercici de la prostitució. És el recurs amb què comptem. Seria una mica l'equivalent a les cases d'acollida en el cas de dones maltractades per la parella, per protegir i per començar tota la feina que ve a partir del moment que ingressa, que és molta, perquè cal primer una recuperació física, que seria com el primer mes, l'etapa d'emergència,